Benvinguts al Minut de la Terra. La meva temperatura corporal és d'uns 37 graus, uns 98,6 en Fahrenheit, normal per un humà. Però és curiós com van les temperatures. La temperatura més alta, a la que s'ha sobreviscut, no està tan lluny de la normal, però en canvi la més baixa està al doble de llum en direcció contrària. Per què podem anar més enllà en el fred que en el calent abans de que el cos ens digui prou? Doncs resulta que és que ja estem jugant amb foc, principalment pel que portem a dins. Les proteïnes en què confiem per les feines biològiques treballen millor quan estan calentones, perquè això els ajuda a destensar l'estructura, fent-les més flexibles per interactuar amb altres molècules. A més, temperatures més calentes ajuden al sistema immunitari complicant la vida als microbis. Però clar, hi ha un límit fins a on podem escalfar una molècula del cos abans no es trenqui. Per sobre d'uns 40 graus, certes proteïnes queden tan soltes que es desmunten del tot. No només ja no poden fer la seva feina vital, sinó que a més enreden les altres formant grumolls i aglutinant cèl·lules. Aquest aglutinament és el que veiem quan fregim un ou, tot i que les dures proteïnes de l'ou poden arribar a tolerar molta més calor que no pas les nostres. Però per sobre dels 40 graus no es trenca només això. Les membranes de molècules de grassa es comencen a liquidificar i els canals de les cèl·lules ja no funcionen, començant a causar fugues on no tocaria. I si arriba cap als 47 graus, el cos ja haurà perdut prou components vitals per considerar-nos fregits. Però pels beneficis que ens aporta la calor, el cos humà i d'altres animals de sang calenta han evolucionat per treballar tan calents com puguin, donant només una mica de marge a alguna febre o sobrecalentament. En canvi, per l'altra banda, tenim un rang molt més gran de marge per acceptar el refredament. Com més fredes estan les molècules, menys interaccionen, i això fa que baixin les reaccions químiques. Es metabolitza molt menys menjar, l'activitat elèctrica del cervell disminueix i menys sang et corre per les venes. Aquesta disminució no és mortal en si mateixa, i fins i tot pot ser útil, perquè al anar més lent, els òrgans necessiten menys energia i oxigen. Per aquest motiu, refredem els òrgans abans dels trasplantaments o induïm hipotèrmies a pacients amb dolors cerebrals. I és part de com els ossos i altres animals sobreviuen les grans baixades de temperatura del seu cos. Però hi ha un límit de com a poc i fred podem anar. Fins i tot freds, els òrgans en ralentí necessiten que els hi arribi sang, per als recursos que els sustenten i per netejar les toxines, i sense això moriríem. Però mentre la temperatura d'una persona o d'un os dorment segueixi sent prou alta per mantenir els òrgans funcionals, normalment es poden revertir els problemes causats pel fred. Podem escalfar-nos i tornar de mica en mica a la normalitat si ens escalfem amb la flama de l'amistat. M'agrada. Em subscric. Comparteixo.